Hola, sóc Deborah Escrivà Fuster i us dono la benvinguda a la sessió de pràctiques en què treballarem la conjunció de subordinació final i causal per què. L'objectiu d'aquestes pràctiques és reconèixer les errades més usuals que es poden cometre en usar per què junt, per què separat i per a què. Preneu nota dels exercicis, pareu el vídeo posteriorment, el resoleu i després consulteu les solucions novament. La pràctica consisteix a esmenar les errades que hi ha en aquestes oracions que us hem preparat. Les copieu i tot seguit el que farem nosaltres és donar les solucions. La primera oració diu: per què compres tants llapis de memòria? Fem la primera part del diàleg. En aquest cas tenim una oració interrogativa directa. Ens han proposat un perquè junt, que pot equivaldre a la conjunció. Aleshores, no és correcte, nosaltres hem d'utilitzar així una combinació de tipus interrogatiu, per més que interrogatiu. Hem de separar, doncs, el que ens havien proposat al principi. La segona part del diàleg diu: els compre perquè em fan falta. Adonem-nos que estem donant la raó o la causa per la qual comprem nosaltres els llapis de memòria. Aleshores, no podem nosaltres escriure el perquè separat, sinó que l'hem d'ajuntar. Eixa seria la correcció. La segona oració diu: no hi ha cap motiu perquè ens preocupem. Fem aquesta part de l'oració. Fixem-nos en aquest cas, ens han proposat un perquè de tipus conjunció, però en aquest cas així tenim un substantiu. Aleshores, el que s'ha d'introduir així és una oració subordinada de relatiu. Fixem-nos que podíem dir: no hi ha cap motiu pel qual ens preocupem. Aquesta és la pista per saber que este perquè està escrit malament i el que hem de fer és separar-ho. I ja tenim la combinació de per més el relatiu tònic. Anem a la segona part de l'oració. Sé el per què de tot el que ha ocorregut. En aquest cas, ens han proposat un per què separat. I us crida l'atenció, si tenim el determinant. Sempre que tenim un determinant, hem d'utilitzar la conjunció de subordinació causal, però habilitada com a substantiu. Per què? Perquè ens ho permet fer la presència de l'article. Així que el que hem de fer és corregir-ho i juntar el perquè. La tercera oració diu: t'he portat unes esportives noves per a que corregues amb mi pel riu. En aquest cas, sí que vull cridar-vos l'atenció que aquesta manera d'escriure el per a què està calcant el castellà per a què. I aquesta construcció és inadequada i incorrecta en el moment que nosaltres estem introduint una oració subordinada de finalitat, que és el cas. Nosaltres hem comprat unes esportives amb la finalitat que una persona correga pel riu amb nosaltres. Aleshores, no podem escriure aquesta combinació que és exclusiva per oracions interrogatives directes o indirectes, sinó que el que hem d'escriure és la conjunció per què, tota escrita junta i amb l'accent obert. Anem a la segona part de l'oració. No sé per què em fas cara de pomes agres. En aquest cas, us vull cridar l'atenció perquè així tenim un verb de coneixement. I el que estem fent-nos és una pregunta que és de tipus interrogatiu indirecte. Per què? Perquè no tenim el signe d'interrogació. Per tant, el que hem de fer és aquest per què que està escrit junt, l'hem de separar i ja ho tenim correcte. Anem a la quarta oració. Per què usaràs el nou ordinador? Fixem-nos que ens han proposat un per què junt, com si fos una conjunció, però la tenim usada en una oració interrogativa directa, perquè ens apareix el signe d'interrogació. Tenim també una altra pista, el verb usar. Aleshores, aquest perquè que està escrit junt està malament i el que hem de fer és separar-lo i a més afegir la preposició a. Aquesta combinació ens permet preguntar per la finalitat d'un instrument. La segona part del diàleg diu: probablement l'usaré per a que els alumnes prenguin notes del que jo comente a classe. En aquest cas, fixem-nos novament, tenim la combinació per a què. Hem dit que solament s'ha d'usar en oracions interrogatives directes i indirectes, preguntant per la finalitat d'un instrument. Però és que en aquest cas això no és una oració interrogativa directa ni indirecta, en aquest cas indirecta perquè no portaria el signe d'interrogació. Ens hem de fixar que el que estem fent és donar la finalitat o l'objectiu d'allò, d'aquell instrument que nosaltres usarem. Per tant, el que tenim ací és una oració subordinada final i el que hem de fer és
evitar aquesta construcció que calca el castellà i utilitzar perquè escrita junta. Anem a la cinquena oració i diu: el llibre perquè preguntaves l'altre dia te l'he comprat perquè a casa no el trobe. Anem a la primera part, fins així. El llibre perquè preguntaves. Fixem-nos, en aquest cas ens han proposat un perquè junt i així tenim un substantiu. Nosaltres, veritat que podríem dir el llibre pel qual preguntaves? Aleshores el que tenim així és una oració de relatiu adjectiva. Per tant, aquest perquè no s'ha d'escriure junt, sinó que hem d'escriure el separat. Anem a la segona part. Diu: te l'he comprat perquè a casa no el trobe. La persona està donant la raó o la causa per la qual l'ha comprat. Aleshores, així perquè no pot estar escrit separat, sinó que l'hem d'ajuntar. I en aquest cas, el que fem és introduir l'oració subordinada de tipus causal. I ja finalment, per acabar, llegim la frase i diu: hem enviat els textos als traductors per a que els traduïsquen a primera hora. Novament, en aquest cas, el que estem introduint és una oració subordinada final i s'ha utilitzat malament la combinació per a què calcant la del castellà per a què. Aleshores, el que hem de fer és corregir-la per la conjunció perquè escrita junta i també us vull cridar l'atenció que sabem que és una oració subordinada de finalitat perquè apareix el verb en mode subjuntiu. Fins així, les pràctiques. Fem un resum de tot el que hem treballat i us recordem, la conjunció de subordinació perquè s'escriu sempre junta i amb accent obert, indica tant causa, mode indicatiu, com finalitat, el verb en mode subjuntiu. La conjunció perquè, precedida de l'article determinat, actua com a substantiu i pot aparèixer en plural. La combinació substantiu més preposició més que relatiu tònic equival al relatiu variable pel qual hi flexió i apareix en oracions subordinades adjectives de relatiu. I la combinació per preposició més que interrogatiu equival a per a quina cosa, per quina cosa, raó o causa i apareix en oracions interrogatives directes i indirectes. Finalment, la combinació per a què que equival a la preposició composta per a més que interrogatiu, equival a per a quina finalitat serveix un instrument i solament apareix en oracions interrogatives directes i indirectes. Us dono una bibliografia i uns recursos de referència per a treballar a l'aula, al CAF i també un enllaç per tal de treballar a través de l'àrea de promoció i normalització lingüística en aquest enllaç i una informació de contacte per si us ha eixit algun dubte. Moltes gràcies per la vostra atenció.